Bon dia. Han detingut 8 funcionaris de l'Ajuntament de Palma en una investigació sobre l'adjudicació del servei de l'hora. Les primeres detencions s'han produït avui de matí al quarter de Sant Ferran. Cercam la informació en directe. Anna Rubió, que sabem de moment. A hores d'ara tenim confirmat que hi ha al manco 8 detenguts en el marc d'una operació que investiga la contractació presumptament fraudulenta de l'empresa que gestiona el servei de l'hora Palma. Els detenguts són funcionaris que pertanyen a les àrees de mobilitat, contractació i intervenció. I després d'un cap de setmana tràgic a la carretera amb un jove mort a Serenal i un ciclista ferit greu a Can Pastilla, avui de matí s'ha produït un altre accident amb un autobús a Palma. Ha passat a les avingudes una maniobra brusca d'un cotxe ha obligat el conductor de l'autobús a frenar en sec. Alguns passatgers han caigut i han hagut de ser atesos pels serveis sanitaris. 11 persones han resultat ferides lleus. El conductor del cotxe ha fugit. La policia local el segueix. La defensa de Luis Bárcenas demana que l'expresident i exministre Jaume Matas declari com a testimoni en el cas Gürtel, però el tribunal ho acaba de rebutjar. La petició arriba després que Francisco Correa afirmés que l'extresorer del PP gestionava adjudicacions amb els ministeris de Foment i Medi Ambient. Es posa en marxa el primer pla cap a l'èxit educatiu de les Illes, que preveu un centenar de mesures per millorar els resultats acadèmics i frenar el fracàs i l'abandonament escolar. Demà la Conselleria d'Educació informarà sobre el que va passar al Col·legi Públic de Sant Roca i les mesures que s'han pres. I comença una setmana d'estrenes a IB3. Els consumidors són els protagonistes del nou programa que acabeu de veure i que presentarà de dilluns a divendres Juanjo Suñé, just abans d'aquest informatiu migdia. I avui vespre arriba Aire, un viatge musical a la cultura tradicional de les Illes. A la ciutat de Nàpols hi ha una presó, la vida mia. Hi ha una presó, la vida mia, la vida mort. Aquestes dones de Capdepera ens donen els romars de la presó de Nàpols. Cançons que amaguen històries i coneixerem el nou programa de vespre. Serà a les 11 del vespre, just després de Xosmel, avui centrat en les figues. I demà coneixerem un lloc amb història, la posició del galatzó i el compte mal. Es donen la mà al nou programa dels dimarts a IB3 Televisió, un recorregut per les possessions mallorquines de la mà de personatges emblemàtics que ens ajudaran a conèixer una mica més la nostra història.